És l'hora de bloquejar el masclisme en línia. Assetjar-la a les xarxes és violència. Envair la meva privacitat és violència. Difondre les meves imatges íntimes és violència. Controlar amb qui xateja és violència. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Diputació de Barcelona.